205 abans de Crist. La mort. Pilo Terrae Antixum. El retorn de Scipió a Roma i les falses notícies sobre la seva mort van provocar que en dues ocasions Indíbil es considerés alliberat dels seus compromisos i s'aixequés contra els invasors. La darrera revolta es va produir l'any 205 abans de Crist. Amb un exèrcit de 30.000 infants i 4.000 genets, Indíbil va llançar l'ofensiva definitiva que li resultà fatal. El pilum és una mena de javelina, és a dir, és d'un tamany inferior a la llança, pròpiament dita, que normalment els soldats romans de la primera i segona formació llançaven en grup immediatament abans d'entrar en el cos a cos, pròpiament dit, amb una gran capacitat destructiva, sigui escuts, cuirassa i, per suposat, el cos també. En el camp de batalla, clavat a terra per un pilum romà. Bueno, estem davant d'un cas d'una mort violenta, provocada per un objecte catalogat des del punt de vista forense com un objecte punxant. Tota ferida penetrant, cavitat toràcica, sens dubte afectarà estructures nobles de l'organisme, com és el pulmó, per no dir el cor, o grans vasos vasculars. Hi hauria una hemorràgia de 2-3 litros en pocs minuts de sang, i que afectaria i comprometria la vida fins a ser mortal amb un plaç màxim de 5-7 minuts.